T'has imaginat mai que un desert pugui cantar? Perquè sí, sembla inventat, però existeixen dunes de sorra que fan sorolls per si soles. I no parlo d'un sorollet qualsevol, No. Parlo d'un so greu, profund, com si algú estigués tocant un instrument gegant amagat sota la sorra. El més curiós és que això passa quan la sorra llisca pendent avall. Milions de granets es mouen al mateix temps i en determinades condicions. Vibren junts, generant aquest so tan estrany. Algunes persones diuen que sembla un brunzit, altres que recorda el motor d'un avió llunyà. I n'hi ha que asseguren que sembla el cant d'un monstre subterrani. Durant segles, moltes cultures van crear llegendes perquè no entenien d'on venia aquell soroll misteriós. I el més fort de tot és que encara avui no totes les dunes poden fer-ho. Només algunes tenen la mida, la forma i el tipus de sorra adequats. Així que hi ha deserts que canten i probablement és una de les coses més estranyes que fa la natura sense que gairebé ningú en parli.